Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Les veus de la memòria és un documental on volen fer un homenatge a la vida de Térmens. Us ho explicarem de seguida des d'allà, des d'aquest municipi de la Noguera. També coneixerem un licor del Pirineu i ens prepararem per al cap de setmana a Expo Clàssic. Ens ho expliquen els nostres reporters. Avui us parlem d'un documental fet pels veïns i veïnes d'aquí, de Térmens, per preservar la memòria del municipi. Avui, al Connecta Lleida Pirineus, us expliquem el projecte Fem Memòria. El ginebró és un fruit molt abundant en zones de muntanya i que s'utilitza per fer una beguda tan popular com la ginebra. Avui coneixerem tots els secrets d'aquest alcohol de la mà d'uns productors que han decidit començar-ne a elaborar aquí, a Cerdanya. Aquests són alguns dels vehicles del col·leccionista Jordi Pedros. Avui us apropem la seva història i un els podreu veure pròximament al Connecta Lleida Pirineus. Ja coneixem els temes que tractarem aquesta tarda i començarem per Térmens, que vol documentar la història recent del municipi a través de la memòria oral dels seus veïns. Per això ha elaborat un documental en què els protagonistes són una trentena de veïns de més de 75 anys i aporten el relat dels seus testimonis, vivències, records de la vida quotidiana durant la seva infància i la participació en la construcció del canal de Balaguer, així com tradicions i curiositats del poble. Un projecte molt maco i que el dilluns a la nit es va presentar en un dels actes de Festa Major per posar el punt i final a la Festa Major. Judit, i ara explica'ns com està la repercussió d'aquest documental que ja ha vist la llum. Bona tarda. Vas de pel·lícula en pel·lícula pel Quebec, eh? Bona tarda, Mariví. Doncs sí, la veritat que sí, tant de bo doncs, tingui també el mateix èxit a aquesta pel·lícula de Térmens. I és que, com bé deies, avui us parlem d'una iniciativa molt bonica que tenim aquí en aquest municipi, que volia explicar la seva història més recent i en comptes de fer-ho d'una manera típica, no? doncs, de manera de forma escrita, ho volia fer d'una manera doncs, més bonica, vull dir, a través dels seus propis veïns i veïnes que van participar en un documental que es diu Térmens, les veus de la memòria, per explicar doncs, com eren doncs, les seves vides i com eren doncs, les seves maneres de fer doncs, des de que eren petits o inclús també doncs, temes com la Guerra Civil. Tot va començar amb aquest llibre. Mira, us l'ensenyem. Térmens, el pas del temps en imatges. I d'aquí van passar un documental que, com explicaves, Mariví, es va presentar aquest dilluns. Mira, de fet, en parlarem més amb el regidor de l'Ajuntament. Bona tarda, Vicenç. Hola, què tal? Bona tarda, molt bé. A veure, es va presentar aquest documental el dilluns. Quina repercussió va tenir? Bueno, l'acceptació ha estat molt bona. Vull dir, la gent va quedar encantada i nosaltres també. De fet, l'acceptació ja va ser molt gran des del moment que es va presentar el projecte, no? Perquè la veritat és que hi va haver molta gent disposada a participar i, de fet, les 15 hores de gravació que hi ha de tot tipus d'experiències, pues així ho demostren. 15 hores que han quedat reduïdes amb un documental de 30 minuts. Un documental que compta també amb 30 persones que són veïns i veïnes i que, si no m'equivoco, hi havia molta demanda per voler sortir. Pues la veritat és que sí, és que la gent té moltes coses a explicar i és important, no?, que deixi, que quedi una mica el llegat de la gent del poble, de tots els veïns, i bueno, en principi s'havia de fer gent a partir de 80 anys. Vista la demanda, es va fer de 75 en amunt, que poguessin explicar les seves vivències, i com que hi havia tanta demanda, doncs es van tindre que fer, al principi era una cosa individual, es va tindre que fer grups de dos, inclús de tres o de quatre, dos matrimonis que expliquen el mateix, perquè, bueno, amb l'Arxiu Comarcal vam creure que era interessant recollir tot aquest testimoni. Perquè jo volia fer incís que vam començar amb aquest llibre, que a veure si mentrestant estem fent l'entrevista el podem ensenyar. Va començar amb aquest llibre d'imatges i com vau passar de voler fer aquest projecte a fer-lo més gran, a fer el vídeo? Bueno, la idea del llibre va sorgir perquè, ja ho has explicat tu una mica a l'entrar, no?
La història dels pobles, doncs, al final és un llibre antic, una mica pesat, que et comences des dels romans, des que es va fundar el poble i tal, i això no té caliu, no? I ens van proposar recollir fotos de la gent del poble, a veure què recollíem de la història de Térmens. I clar, va sortir un llibre amb un munt de fotos. De fet, se van tractar 4 o 5 temes per agrupar les fotos, de doncs, la pagesia, els oficis, la eglésia, bueno, com va anar la Guerra Civil, tots aquests 3 o 4 temes es van tractar i va haver tanta repercussió, la gent va portar tantes fotos que estem preparant un altre llibre, una segona edició. Amb nous temes per poder encabir tot això, perquè de fet, clar, això, la gent primer era una mica reticent amb el tema de les fotos, perquè pel tema privadesa, suposo, i per veure fotos, però després en pic va sortir el llibre, la gent continua trucant, i tinc fotos, vull portar fotos, doncs bueno, penso que li hem de donar una seguida, perquè és un testimoni de la història del poble que queda recollit per a les posteriors generacions, i això penso que pensem que és molt bonic. Molt bonic, molt bonic pel poble. Sí, no està clar, molt bonic pel poble, i al final també veiem que la gent que ha portat les fotos i que d'allò, doncs, bueno, té una satisfacció que ens omple a tots. Moltes gràcies, Vicenç, perquè ja que m'estaves parlant de fotos, mira, tenim aquí el Josep, que en un moment, pim-pam, ens ho ha preparat. Mireu quina desplegada de fotografies, d'imatges. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Explica'ns, què ens has portat aquí? Una mica un recull de la teva història, podríem dir? De la meva història, però al començament de la història, perquè jo puc dir que vaig ser dels primers que vaig fer el canvi de treballar amb animals a passar a la maquinària agrícola. Vull dir, per sort, tinc aquí una sèrie de fotos que ho demostren, en què jo vaig empezar a treballar als 14 anys amb dos animals, dos mules que dèiem, i tinc fotos aquí que ho demostren, i llavors, pues, efectivament, el temps passa, el meu pare era una persona molt que li agrada anar davant i, per tant, sempre va tindre ja interès pel tractor. Però, clar, fins que jo no vaig tindre els 18 anys, doncs no va poder ser. Al final, explica la seva història, però també explica la història de molts veïns i veïnes que abans doncs, treballaven amb animals i que fins que no es van fer grans no van poder passar el tractor. No és la meva història, és la història de tota la gent de Térmens. De Térmens i potser del territori, també, sí, podríem dir. Sí, segur. Per això que doncs, és emocionant poder fer aquesta col·lecció i poder que perduro. Sí. Entens? Perquè si no fos potser d'aquests reportatges, doncs això allí a casa s'acabi. I en canvi, doncs no, d'aquesta manera perdurarà i ho podran disfrutar tots els que vinguin al nostre darrere, que és la il·lusió de les persones grans, del... Claro, jo sóc padrí, i avi, com la meva dona és àvia, pues, bueno, la satisfacció és molt gran. És molt gran. Vull dir, per això pues, procurem col·laborar de la millor manera possible i, en fi, i endavant. De fet, vostè mateix també va participar al documental. Una mica, com va ser? Expliqui'ns des de dins, formar part en un projecte així. Sí, bueno, llavors, dins del programa i del plantejament dels que van fer el fet aquest, doncs llavors cada persona ha de portar els seus records o les seves idees. Per a mi, doncs, va ser molt important poder aclarir alguns conceptes de l'Església evangèlica, que és una cosa que sembla que doncs no, a Térmens hi havia un grup molt fort i moltes famílies hi participaven. Jo, personalment, soc descendent d'aquestes famílies. I la seva aportació va entorn a aquest tema? Sí, a aquest tema. I cada persona que va formar part del documental hi aportava, no?, el seu granet d'arena en diferents temes. Sí. Després també vaig poder parlar del grup de teatre que va haver aquí a Térmens. Per a mi personalment i per tots, una cosa importantíssima, perquè imagina't l'any 1960, que no hi havia res, que aquí hi va haver un senyor, Josep Gabernet, que era magnífic, que era un director extraordinari, i doncs, mos va poder ensenyar a tota una colla de gent. I això, sempre he dit el mateix, els pobles, si hi havia una persona així, doncs, creava cultura, perquè si no, eren pobles que no. I animava l'altra gent, podríem dir. Sí, claro, claro. Vull dir, per a mi he estat una de les persones que més he après. A més,
El teatre és una cosa que potser Vallès diu, però ha estat la meva passió, com a divertimento, entens? Després, al cap dels anys, també hi va haver un altre grup, que també vaig participar, però la llavor era un altre. Per això pues, també vaig tindre molt de goig de poder manifestar i explicar. I podeu explicar, i al final doncs, la gent que ve després, que potser no ho sé ben bé, però si hi ha un grup de teatre potser a hores d'ara, sàpiguin què va sorgir d'allí. Sí, clar, clar. Vull dir, a la vida, lo important, i sobretot amb la nostra feina que ho sabem de pagès, és sembrar. Si sembres, doncs pots recollir. I aquesta és la idea, eh? Moltes gràcies, Josep. Doncs miri, acabarem amb aquesta frase perquè l'he trobat molt bonica i no hi ha millor frase per acabar aquesta connexió sobre aquesta iniciativa, que és que si sembres, després pots collir. Clar. I la gent que vindrà després doncs podrà entendre quin ha estat el seu passat i d'on prové. Molt bé, Judit, doncs realment és així i hem de felicitar a tot el municipi de Térmens per la participació i sobretot per fer aquest llegat, aquest homenatge amb la veu, les veus de la memòria. Gràcies, que vagi molt bé. Moment ara de connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè ens faran un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Núria Sirvent, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Avui al Notícies Lleida us explicarem com és la nova unitat de neonats al Servei de Pediatria de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. És una unitat que permet una atenció molt més individualitzada, on les mares poden estar les 24 hores del dia amb el nadó. Compta amb 16 llits i perquè es facin una idea, cada any hi ha uns 400 nens que necessiten aquest servei. Avui també parlarem del nou acord de finançament per a l'impuls de l'igualtat i feminismes a Lleida que ha presentat a la delegació del govern la consellera Tània Verge. És un pacte que millorarà, per exemple, el sistema de resposta urgent per a dones víctimes de violència masclista i que es farà a través d'una inversió de 6 milions d'euros. També farem seguiment del vicepresident Puigneró, que ha visitat Pollans, i en esports farem balanç del partit que va jugar ahir l'AM i que l'ha deixat fora de la Copa de la Reina. Tot a partir de 8:45 del vespre. Gràcies, Núria. Aquest estiu, per les barres dels bars, hauran passat moltes copes de gin tònic. Aquest còctel és mundialment conegut, però segurament no són tant els que coneixen la seva història i com s'elabora. Avui descobrirem, gràcies a un productor de la Cerdanya, que ha decidit començar a elaborar la seva pròpia ginebra, la primera que es fa a la comarca. I qui ens ho explica? Doncs l'Eva i en Jofre. Jofre, bona tarda. Ara anava a saludar la Eva. No sé, m'ha vingut gin tònic i Eva, no sé per què, no sé per què. Gràcies. Però m'ho explicaràs tu, no? La tenim aquí també. Que... Exacte, sí. Avui em toca a mi, Mareví, ja veurem al final, però sí, no, en principi ho farem així i parlarem d'això, d'aquest producte que es fa aquí a Bolví, a tota Cerdanya, de fet, que el tenim aquí, és un producte que potser estaríem més acostumats a veure'l potser a Anglaterra o que procedís d'Anglaterra amb la fama que hi té, però aquest es fa aquí, és aquesta ginebra cerdana i qui ha impulsat tot això són el Xavi i també la Mar. Bona tarda als dos. Bona tarda. Bona tarda. En primer lloc, com s'ho us acut començar a fer aquesta ginebra amb ginebró d'aquí, autòcton, que és el producte principal, l'ingredient principal. Sí, se'ns va ocórrer perquè tenien ganes d'engegar algun projecte que fos així una miqueta llampant i aprofitant els recursos d'aquí a Cerdanya i que es pogués lligar amb el territori bé, i vam pensar que el ginebró és molt específic d'aquí i és poc conegut, no? Llavors va ser arran d'això. Tot això va començar d'aquí, d'aquest producte, no? El ginebró, que el trobem és molt abundant, no? En general per la zona. El ginebró, sí, es troba a tota Cerdanya entre 1.300 i 2.000 metres de forma abundant, i diguéssim, tant a la Solana com a l'Obaga. Potser una miqueta més a la Solana, però sí, se'n troba i força. Va, llavors, un cop es va collir, quina és la feina, Mar, també de la collita? Vull dir, entenc que també té tota una feina d'anar-lo a buscar. Bàsicament, anar-lo a collir tampoc no és el que porta més feina, perquè, o sigui, d'entrada en reculls molt de ginebró. Llavors, el que porta feina en si és... seleccionar-lo. I per seleccionar-lo el que fem servir és, en primer lloc, el garbell, que ens permet separar el gra de les fulles, tot i que a vegades se'n queda alguna per aquí, t'emportes alguna punxada. Llavors, un cop ho tens més o menys separat, el que hem de fer és seleccionar per grau de maduresa. Si us hi fixeu aquí, tenim molt de ginebró i té diferents tonalitats. Doncs llavors agafem el que és de més
com color lila, si us hi fixeu aquí, i que sigui dur, però no massa dur, perquè si està molt dur vol dir que està sec. I llavors ens anem seleccionant i res, o sigui, ens hem d'anar fixant que no tingui cap foradet, que voldria dir que estigui corcat, i el fet de seleccionar-hi fa que el gust de la ginebra sigui més uniforme. I això ho he anat aprenent de quina manera, també, sobre la marxa? Sobre la marxa hem anat fent i anar llegint una mica quin és el grau de maduració del ginebró. Clar, a més, és una planta que triga temps, no? Comentàvem, Xavi, fins que acaba de madurar del tot. Sí, té un cicle molt llarg a la planta del ginebró i s'extemple, sí, bàsicament des de que floreix fins que és madur i cau, pràcticament 4 anys, i madurant si està ben bé 2-3 anys. Clar, Déu-n'hi-do. I llavors, avancem una miqueta en el procés d'elaboració. Un cop tenim com la matèria principal bàsica, es complementa amb d'altres, no, també? Sí, la idea de la ginebra va ser, doncs, oferir com una experiència ceretana, atensar la gent que se l'aprèn, doncs, a Cerdanya, i el ginebró és l'element principal de la ginebra via de ser-hi, que atensa el paisatge aquest de mitja muntanya, però tota la vall. Llavors, a més, té l'aroma aquesta refrescant. Llavors, amb les altres plantes el que vam buscar va ser aromes complementàries i paisatge complementari. Llavors, tenim la Maria Lluïsa, que ens dona... És americana, és de Sud-amèrica, sobretot. Quina pena, perquè ens estava agradant molt aquest reportatge. Intentarem recuperar, tenim una falla tècnica, intentarem solucionar-ho. Mentrestant, si us sembla, el que us fem és aquesta proposta cultural que ens agrada fer de dilluns a divendres amb diferents escriptors i escriptores del nostre territori. Avui, la Marta Alòs. Hola, avui us vull recomanar un llibre o el seu autor. El seu autor és en Jaume Cabré. Si no heu llegit mai res de l'escriptor Jaume Cabré, feu. Podeu començar per Les veus del Pamano. Les veus del Pamano és una història que passa durant la Guerra Civil en un poble del Pallars Sobirà. És fantàstic, és una obra de fantasia, però també amb un peu a terra. Recordareu moltes vegades aquells records dels vostres avis quan us explicaven coses de la Guerra Civil. En Jaume Cabré és un escriptor, jo crec que fora del comú. Teniu altres llibres d'ell, que és Fra Junoi, o L'agonia dels sons, o Senyoria, o Jo confesso. Una bona literatura per a ser llegida a qualsevol hora del dia. Aquesta és la proposta cultural que avui hem fet amb l'escriptora Marta Alòs, però intentem tornar una altra vegada de nou a la Cerdanya, al Pirineu, a Bolví, perquè ens estan esperant els nostres companys l'Eva i en Jofre, que estàvem en directe i precisament explicant-nos com s'elabora aquest gin tònic tan especial. Jofre, ho tornem a intentar. Com estàs? Tornem a ser aquí, estàvem en aquest procés, encara no hem arribat a servir-lo, Mariví, però estàvem seguint una mica amb tots els ingredients que formen part del paisatge que s'inclouen en aquesta ginebra. Hem parlat de la Maria Lluïsa i quins més hi ha, Xavi? Doncs hi ha la flor de saúc també, que aquesta planta o aquesta flor ens porta, doncs, a les zones així més humides, torrents, que és on creix sobretot la flor de saúc, i ens aporta a la ginebra un toc més dolcet. Si no sé si ho t'has estat mai, la flor de saúc, doncs és aquesta aroma dolceta. Llavors, al contrari, tenim el donzell, que és un aroma molt amargant, se'n posa molt poc perquè és molt intens, molt intens aquest aroma, i aquí ens aporta aquesta amargor i també ens aporta el terreny així més àrid, perquè el donzell és una planta que pràcticament està tot l'any creixent, i és aquest, el terreny més sec, més de sec. Xavi, si et sembla, serveix-ne una miqueta per veure també quin color té, perquè, Mar, la gent una mica què en destaca o què té d'especial la que es fa amb aquest ginebró d'aquí? Bueno, la gent el que destaca més és l'olor que fa quan obren i oloren, i ostres, que aromàtic que és. I llavors també tothom se n'adona del gust amarg final que es nota del donzell. Clar, a més, és una cosa molt recent, vull dir, la primera elaboració va ser fa un any, no? Sí, portem, què, 250 ampolles o 290 ampolles, i ara estem amb el segon batch, o la segona tirada. Sí. Doncs veiem aquí, doncs, com va una mica servint el Xavi a aquesta ginebra. Xavi, que la idea també és complementar-la, no?, amb altres productes de la zona, això cap on s'orientarà una mica el projecte?
En quant a productes, sí que estem començant a bellugar l'elaboració de whisky, també a Mordi de la comarca, i també treure un producte que representi a Cerdanya i permeti fer una miqueta un tastet. I complementar un formatge, també dèiem, perquè de fet hi ha una certa relació de les cabres, que també els agrada molt. Sí, com a complement, com a maridatge, aquesta ginebra trobo que lliga molt bé amb el formatge de cabra, qualsevol formatge artesà, sigui de quin sigui l'animal, però amb les cabres té especial interès perquè les cabres s'alimenten de ginebró quan surten a pasturar per les muntanyes, i llavors diguéssim que tenim aquest lligant amb el món ramader. Així mateix. Una mica tot unificat. Mm-hmm. I per últim, una cosa més que també us dediqueu en aquest cas, són tallers una mica de conscienciació sobre l'alcohol, el consum de l'alcohol. Una mica, quin missatge voleu transmetre també, Xavi, en aquest cas? Sí, el missatge principal és transmetre doncs, que l'alcohol ens serveix, com que és la ginebra, doncs, per assaborir una miqueta el territori. El territori, el paisatge, tenir una experiència sensorial i gastronòmica, no? O sigui, que sigui l'acompanyament, el complement del menjar i no una finalitat en si l'alcohol. No? L'alcohol ens permet això, captar les aromes, que d'altra manera no podem fer-ho. Llavors, en aquest sentit, doncs, això el volem promoure. Hem organitzat alguna caminada amb una degustació i la idea és moure més tot aquest aspecte. Crec que la gent conegui d'on ve, perquè potser molta gent en consumeix, però que va per la muntanya i s'acaba trobant l'origen del que després es posa a la copa, no sé si n'hi ha tanta. Possiblement no tant, perquè és poc conegut. Sí. Molt bé, doncs res, gràcies als dos. Endavant amb el projecte i acabem doncs, veient, Mariví, aquest producte que s'elabora aquí, s'asseca justament aquí darrere el ginebró i n'acaba sortint doncs, aquesta ginebra que arrenca amb un futur que té vida. La veritat és que és molt curiós i, a més, fan ganes d'anar a Bolvir per veure i conèixer una mica més aquest municipi i, sobretot, poder tastar productes de la terra. I, en aquest cas, m'ha sorprès que ho maridin amb aquest formatge de cabra. O sigui, que fantàstic. Gràcies, que vagi molt bé. Vosaltres, que teniu sort, que la podeu degustar ara mateix. Fins demà. A molts de nosaltres ens agrada col·leccionar des de petits. Hi ha grans elements que ens apassionen. És el cas d'en Jordi, un amant dels vehicles antics. Avui ens ha permès visitar el seu taller a Mollerussa per descobrir autèntiques joies de la història dels automòbils. I allà es prepara per engegar motors i sobretot perquè ens expliqui aquesta bonica història l'Ignasi. Ignasi, bona tarda. Bona tarda, doncs retrocedim en el temps a partir d'aquests vehicles que podeu veure darrere meu i el propietari d'aquesta col·lecció és el Jordi, que el tenim aquí amb nosaltres. Bona tarda. Bona tarda. Jordi, com va començar aquesta passió per col·leccionar cotxes americans? Bueno, cotxes americans realment fa pues, uns 20 anys o alguna cosa així. És més perquè són cotxes diferents, com ja vaig comentar alguna vegada, i és una mica la cultura també que tenen allà i una mica tot l'ambient que hi ha als Estats Units, res més que això. Com sorgeix aquesta passió pels vehicles més antics? Bueno, perquè el que dèiem, perquè són cotxes que per la tecnologia que tenen a l'època, clar, aquí era impensable. Quan aquí estàs amb un 600 que no tenia res, allà els cotxes dels anys 50 ja et portaven aire condicionat, derivadures elèctric, direcció assistida, te portaven capota elèctrica, bueno, en aquest cas hidràulic, i et portaven una sèrie d'avantatges que ara els cotxes actuals encara les porten. Tu agafes un cotxe antic de qualsevol marca, cotxes americans, li fiques un GPS i és un cotxe actual d'avui en dia, i més llumetes, per suposat. Exacte. Quins vehicles tens aquí a la col·lecció, si vols comentar-los una miqueta, així els veiem? Bueno, sí, cap problema. El que ara t'està filmant ell és un Chevrolet Stiline del 52. Aquest cotxe està tot més o menys rebaixat, està, doncs, bueno, el que és el motor és de sèrie, el canvi és de sèrie, l'únic que està doncs, l'estil més, una mica més hot rod, diguem-ho d'aquesta manera. ¿Vale? Llavors, a la dreta d'en Bell té una K5, que és una Chevrolet, que són les grans furgonetes aquestes americanes que feien anar per les esplanades i les praderes aquelles enormes. Després tens
un Camaro Z28 del 71, que aquest també està, és de sèrie. Tens una furgoneta, una Ford F100 dels anys 54, que aquesta està preparada per córrer. També està tota rebaixada, el canvi de marxes porta un canvi de marxes esportiu, porta, bueno, està tota, entre cometes, modificada, però el motor és l'original del cotxe, d'acord? Llavors tens un Corvette, l'Stingray, que és lo de la dona, que aquest el fan a ella per les sortides i per les concentracions, pues és el cotxe que normalment fa. Com ha estat el procés d'aconseguir tot això? Molt complicat. Des de que fan el gas monkey i tot això per la tele, s'han pujat els preus un disbarat. Vull dir, abans podries comprar els cotxes de forma bastant econòmica, però ara des de que això s'han disparat els preus. S'han disparat, però moltíssim, moltíssim. Una curiositat, com més antics, més valor tenen o no sempre és així? No té res a veure, no té res a veure. És depèn del model, depèn de l'any, depèn dels que es van fabricar en aquell any, per dir alguna cosa, aquest sol ho van fer 2 anys, llavors aquest, i a part és manual, pensa que quasi tots els cotxes americans, ni que siguin dels anys 40 i pico, ja eren automàtics. Clar, una raresa, o el que li fique valor, és que el canvi sigui manual. Llavors, sí, clar, trobar un cotxe que durant 2 anys sol se va fer i a part té un canvi manual, pues, clar, incrementa bastant el preu. Que després a l'hora de vendre tothom te pagarà el que voldrà, per segur, si tinguessis de vendre, no? Però clar, és això. I llavors no té res a veure. Llavors, si busques un muscle car, també depèn del model, depèn de l'any, valen més diners, menys diners, però bueno, no vol dir res que sigui per com més antic. Els Ford A, que són dels anys 28 o 29, n'hi pots trobar per 5 o 6 mil euros. Vull dir que no, però clar, ningú ho vol. I ara el que sí que ens pots avançar és que es podran veure en una fira. Quina escena? A la Fira l'Expo Clàssic de Mollerussa, dia 17 i 18, és a dir, aquest fin de setmana. Bueno, en teoria serem al pavelló central, me va comentar, i ja està. Vull dir, i allà podreu veure aquests i 7-8 cotxes més de companys i amics bueno, que estem en aquest mundillo. Per què t'has animat a participar a la Fira i una mica quines perspectives en tens, no, d'allà? Bueno, perspectives es donar a conèixer, que ja es coneix bastant gràcies a lo que és la televisió i coses d'aquestes. Vull dir, no hi ha res més. Lo que vols és que la gent vegui la cultura, que vegui realment aquestes barques que es feien als anys 50, als anys 70 i para de comptar. És la primera vegada que hi participaràs? A l'Expo Clàssic? No. Sí. No, no. La Racing aquell d'allà hi ha anat, vaig portar un Mustang que també tenia, vull dir, aquest Mini també hi ha sigut, vull dir, ja he portat diferents cotxes a la fira, però bueno, no portant ni tants com aquest any. Normalment portaves un cotxe, un portaves dos, però res més. Per tant, ja coneixes una mica el certamen, una mica com funciona, i quins creus que són els reptes, no? Com a participant que tu ets, quins creus que són els reptes que ha d'assumir o afrontar la fira? Per mi és agafar i modernitzar una mica, perquè realment són fires, igual que les concentracions de cotxes que es fan una mica al cap dels anys, se fan monòtones. Si tu no busques algun al·licient perquè la gent li llamo, malament rai. Si tu, a mi em pot agradar molt els cotxes o anar a veure peces, però tinc a la parella que a ella no li agrada, doncs merda. El que tens de buscar és que si ella pot anar allà, hi ha un concertillo, hi ha un tas de vins, un tas de cerveses, una degustació de formatges, doncs és una manera de que de llamar la família i d'aquest vincon, i que això s'amplia. I ja per acabar, alguna adquisició que tinguis en ment a partir d'ara? No, estem fent 5 cotxes encara. A part dels que veieu aquí que us ha filmat, hi ha 5 cotxes en projecte. Vull dir que primer és acabar aquests 5 i després ja veurem ara mateix. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui. A valdres. I ja ho sabeu, si us ha agradat una mica el que heu vist en aquesta entrevista, sapigueu que ho podreu trobar aquest cap de setmana a Mollerussa en el marc de la Fira Expo Clàssic. Amb aquesta darrera proposta que avui ens ha portat l'Ignasi des de Mollerussa, posem el punt final al Connecta Lleida Pirineus. Tornem demà a partir de les 7 de la tarda. Gràcies.